La sanció la deixeixen el 28 de novembre del 2013 i ens arriba ahir. Ens arriba 4 mesos i 5 dies més tard. Presentarem recurs d'apel·lació davant la FIFA en el termini de 10 dies, que és el que tenim establert, i també els demanarem la suspensió de la mesura cautelar prèvia, que és el que ens permeten, no ens permetria fitxar jugadors, que la FIFA amb aquesta sanció està castigant un model de 35 anys, està castigant l'essència del nostre club, no pensem renunciar de cap manera a la nostra formació model La Masia. La Masia, per tant, no es toca. I lluitarem fins al final perquè això és un model que fa molts anys que funciona. És que externament, des de fa un cert temps, s'està intentant fer mal al Barça. Això sí que ho hem detectat i ho estem investigant. Ho hem investigat. Tenim algunes evidències, tenim algunes que ens porten a pensar que evidentment algú vol fer mal al Barça, però que ho lluitarem. Ho seguirem investigant perquè en el moment que tinguem les proves no pararem i defallirem contra aquestes persones o persona que estigui al darrere de tot això. No pararem. El meu càrrec no. En tot cas, el que estan fent és mal al Barça. Pensamos que és injusto. Eso sí que es injusto lo que estamos recibiendo, sobre todo porque el Barça ha sido siempre un club ejemplar en todos los ámbitos. El Barça no s'ha saltat la normativa fins que ens han dit que no podien tenir aquests jugadors fitxa federativa. Al moment que han dit que no podien jugar amb nosaltres, hem deixat de jugar. La sanció que ens han posat, home, no érem conscients de que podíem tenir una sanció, com diuen aquesta, de no poder fitxar amb dues finestres. Abans, nosaltres no modifiquem en absolut la preparació ni la planificació. Tenim molt clar el que volem de fer, com ho farem i, com deia abans, evidentment, els nostres advocats ens estan dient que podem seguir perfectament amb la planificació perquè hi haurà les al·legacions a la FIFA. Ah, porter, part del porter. No ho sabem, perquè al final hem de decidir quin porter fitxarem. No sabem quin serà el proper porter de la temporada que ve, no ho sabem. Hi ha diferents porters, hi ha converses molt avançades. Bueno, nosaltres treballarem perquè es canviï. Més que canviar l'article, la norma, que estem d'acord amb la norma, nosaltres estem totalment d'acord amb la norma perquè s'ha de perseguir, evidentment, a la gent que fa un ús dolent de nens i de jugadors. Nosaltres el que volem, demanem, és que la FIFA, a clubs com el Barça, que treballem amb els nois, amb els joves, d'una manera doncs, per millorar les seves condicions de vida, el seu, evidentment, futbol també, evidentment, perquè els ensenyen futbol i també la seva formació acadèmica, doncs que tinguin una exempció.